La Generalitat preveu invertir més de 1.800 milions d'euros fins al 2020 per enfortir l'economia catalana. Ha de ser a través del Pacte Nacional per a la Indústria. A les Terres de l'Ebre, un dels sectors estratègics és el del moble de la Sénia. El repte és adaptar-se a la demanda, la internacionalització i l'anomenada indústria 4.0. És el que s'ha posat sobre la taula durant la trobada de la directora general d'Indústria amb el col·lectiu d'empresaris. Es fa un any i mig que el sector s'està recuperant i per tant el que hem plantejat ara amb diferents empresaris, també amb reunió anterior amb l'Ajuntament, és enfortir el que és aquest sector, mirar noves perspectives de curt i mitjà termini, perquè el que volem és dependre d'aquesta crisi que ens ha afectat i per tant hem de ser molt hàbils estudiant quins són els hàbits de consum que hem d'anar a curt i mitjà termini, per tant estar adequats per a que poguessin tirar endavant. Quan mirem tot el territori català i mirem en concret l'àrea de la Sénia és, i ens fem aquesta pregunta, en què es diferencia qualitativament aquest territori? I malgrat que hi ha una certa diversificació d'indústria, evidentment la indústria del moble és un dels seus referents. Llavors, el que és molt important és treballar aquest sector coneixent bé quin potencial encara té, quin sector productiu encara representa, però sobretot com l'adaptem a aquests nous temps que venen ara, aquests reptes que venen ara, com puguin ser indústria 4.0, internacionalització, etcètera, etcètera. Qualitat i diversificació són els trets diferencials. De fet, ja hi ha empreses que s'han especialitzat en la producció per hotels o el moble juvenil. Durant la trobada també es va apropar l'estratègia empresarial seguida pel clúster de la pell d'Igualada i l'Anoia com a cas d'èxit i model a seguir.